Bones, doncs això és un missatge d'absoluta solidaritat i suport complet a la vaga que els treballadors i treballadores del FNAC han convocat per al proper 23 d'abril. És inacceptable que en nom de la cultura es prostitueixin els drets socials i laborals, que en nom del xantatge de la crisi s'imposin unes condicions d'extorquiment i de degradació en l'àmbit laboral i que a més coincideix amb una realitat profunda, que és que la nova pobresa a casa nostra ja és pobresa assalariada. El que no pot ser és que en nom de la cultura ens la carreguem. Sense drets i sense llibertats no hi ha cultura enlloc. Per això, el proper 23 d'abril, totes les assemblees de la CUP donarem un suport absolut a la vaga dels treballadors i treballadores del FNAC. Estem amb vosaltres i hi som perquè hi som. Ànims, força i endavant.